Als anys 70, Menorca es va veure amenaçada per la pressió urbanística del boom turístic. Si no es feia alguna cosa, els paratges naturals del mosaic de l'illa es degradarien irreversiblement. El 77 va néixer el GOM Menorca i van començar anys de mobilitzacions, d'investigació, divulgació i defensa de la natura. Sense aquesta història, les imatges següents serien molt diferents. Celebrem els 45 anys del GOP a Menorca. Volem fer compatibles les activitats humanes i la conservació dels valors naturals. Proposem alternatives per un futur sostenible, un ecologisme responsable. Fem feina per la mà, pel territori, per jardins sostenibles, per la fauna silvestre, amb escoles, amb agricultors, amb la població. Som una associació sense ànim de lucre amb 1.450 socis i 150 voluntaris. Fes-te soci, apadrina un animal, fes un donatiu, apunta't a un voluntariat, col·labora amb la teva empresa. Ajuda'ns. Comptem amb tu. Una peça més d'aquest mosaic.